Atenció! Ràdio Santa Perpètua no es fa responsable del que escoltareu a continuació. Us advertim que aquest programa no és apte per pells sensibles. Ho diem Twitter Catalunya. Això és En Comú Ens Fotem. Santa, tú quédate con esto, que no me ves por la calle raro por supuesto, siempre las encesto y en el parque de los pinos se pasan las tardes jugando al baloncesto, es cierto, más platino en los conciertos, es lo que más parte, es verdad. Un dia, un professor d'interpretació va posar d'exemple alguna cosa relacionada amb el futbol i a l'acabar de posar aquest exemple va remarcar que no li agradava el futbol. Ho va voler deixar clar, com si fos alguna cosa dolenta que t'agradi el futbol. Com dient, jo no sóc un machito d'aquests que mira el futbol. No, està clar que odi etern el futbol modern, però crec que no passa res per mirar un partit de futbol. Gaudeix sense por de mirar un esport, si vols. Des d'aquí et recolzem. Digue-ho als quatre vents. Pots ser aliat i mirar el futbol. Què han dit? Per exemple, quina declaració a tu t'ha molestat? Que passen de política, passen de tot, món lliure, però de què en van? És utòpic i no. Doncs això és el segon programa d'En Comú Ens Fotem, un altre programa, de moment no ens has fet fora. Seguim aquí. Seguim aquí, clar, jo crec que tampoc no han tingut l'oportunitat de fer-nos fora. Exacte. Que aquesta és l'altra cosa. Bueno, tenim aquí a l'estudi, avui li toca al Lil Pau, al Pau Soler, està aquí. Aquí estem, avui no m'han fet fora. Exacte. No he sigut jo l'exiliat avui. L'exiliat, tenim un exiliat pels carrers de Santa Perpètua, que és el Pol Aguza. Bona tarda, bona nit, tu que surti. Estic aquí de reporter Trèvit des de la unitat mòbil. Ojo. El tenim aquí, movent-se pels carrers de Santa Perpètua i anar explorant una miqueta. Amb el micròfon de Ràdio Santa Perpètua, representant aquí. Gravant-se a modo selfie amb el telèfon. Sí, esperem que s'escolti el millor possible. Això és un experiment per començar, perquè com vam dir al primer programa, aquí no podem estar els tres a l'estudi i llavors aprofitem que no podem estar els tres i així un doncs, marxa fora i a veure què fa. De moment anem a parlar del que he introduït, això de que pot ser aliat i mirar el futbol. Exacte. És un tema molt d'actualitat. Ara el futbol, com el Barça i tot, torna a estar com molt en auge de moda, amb totes les mogudes de que si la porta, que si tot això. Jo mai he sigut de futbol, no és perquè vulgui ser més aliat que els altres, però mai he sigut de futbol i bueno, però sempre el Barça al cor i a mirar els partits importants com un bon postureta del futbol. Exacte. Que tots els Barça-Madrids no ens en perdem cap. Perquè, diguem-ho, t'ha d'agradar molt el futbol per mirar tots els partits. Exacte, un Barça-Getafe potser no te'l mires. Clar, exacte. Vull dir, també hem de reconèixer això, que hi ha partits que no se'ls mira ningú, saps? Exacte. Has de ser molt friqui del futbol perquè t'agradin tots els partits. Totalment. Jo crec que el Pol té alguna a dir d'això. Sí, jo vull dir, se m'escolta bé? Sí, perfecte, de moment sí. Bona, quin experiment. Jo vull dir que estic aquí ara mateix pel passeig de la Florida. Sí. Contemplant el panorama. Sí. La gent va deixant a poc les mascaretes, la veritat. Sí. Bueno, clar, és que ja... Ara mateix només veig a gent que segurament ja l'han vacunat, perquè se nota. O potser s'han autovacunat, no?, els que veus per aquí. Per cert, o sigui, si em peguen o m'atropellen ara mateix, és accident laboral? Així com... Bueno, no tenim signat cap contracte. Tu, per si de cas, deixa-li un missatge a la Isabel i digue-li, avisa-la. Vale, jo el que vull dir és que hi ha molta polèmica amb l'Eurocopa. L'Eurocopa masculina, perquè és que amb l'Eurocopa femenina, què passa? Que no és futbol igual? Clar. No es fa? Bé, és que jo de futbol estic... Clar, és futbol igual. Vale, la cosa és que hi ha molta polèmica amb que s'ha celebrat l'Eurocopa al mes LGTBI. Vale? Jo no sabia això. I jo crec que molta gent s'ha enterat que era el mes LGTBI gràcies a l'Eurocopa. Perquè el porter d'Alemanya
Sí? porta un braçalet amb la bandera LGTBI. Ah, això pot ser, En plan, clar, i hi ha hagut també molt revuelo de tiktokers, sobretot, un dia podríem fer programa de TikTok, perquè allò és un altre món, reaccionant a Però bueno, Això és molt perillós. un tiktoker dient que el mes LGTB estava opacat per l'Eurocopa, i és en plan, tio, que és cada 4 anys, que s'havia de fer l'any passat, que vols que et digui, tio? Tampoc no n'hi ha per tant. Com sempre hi ha I doncs gent... això, i sabeu què m'agradaria? Que ara, jo què sé, que el Messi no està a l'Eurocopa, però jo què sé, algun jugador ara digui pues soc gay, saps? A la final, davant de tot el món. Uala. Però, de fet, el porter d'Alemanya és gay. El Neuer... És veritat, això es No, deia. això El Neuer, mito. es deia que el Neuer era gay, no? Fa temps. No sé si realment es va confirmar o què. No ho sé. Perquè com tothom, tu també, Pau, has caigut en els prejudicis. Exacte. Hòstia. Es diu que aquest porter és gay vaja. perquè dona suport a la causa. Vale. Ara ho entenc tot. Però, Fallo meu. A veure, que es pot tenir dona i ser gay, saps? Però bueno, Sí, que això és un altre. públicament mai s'ha reconegut com a homosexual. Perquè Tampoc com a... No hi ha cap futbolista obertament gay. No, la veritat és que no. No. Per contracte no els hi deuen deixar. Doncs pot ser, Vull dir, l'altre dia vaig estar mirant Instagram i em va aparèixer una publicació del Futbol Club Barcelona, més que un club, i era l'escut del Barça i darrere com la bandera LGTBI, Sí, no? la vaig veure. I... Espera, estudi, que tinc... mira, si ara poseu que es pugui veure la meva càmera... Sí, Sí? t'estàs No sé veient. si m'esteu veient. T'estem Mireu veient. que m'he trobat aquí al carrer. Opa! En Comú Com Podem... ens fotem? En Comú ens Patrocinat. Això no hauria d'estar fora fa mesos, tio. fotem. Hauria d'estar fora ja, perquè el canvi que mereix que Catalunya mereix... Sí, ja l'hauríem d'haver fet fa un temps. Exacte. Bueno, gràcies a En Comú Podem per Exacte, inspirar-nos cada per dia. patrocinar això, no? T'imagines? Sí. Doncs el que deia, que hi havia la bandera del Barça amb la bandera LGTBI darrere com pel mes del Pride, no? Sí. Bueno, tot això que fan les marques Exacte, que sempre no? es foten allà, Just fiquen una al mes, bandereta i diuen, que apa, ara clar, ja a explotar nens. Clar, és un gran debat, no, això? Però vaig entrar als comentaris, no sé per què, i doncs no eren els comentaris que m'esperava. Jo m'esperava uns comentaris de recolzament Era molt... i tots els comentaris eren de emojis vomitant, No. de please delete it, pel sisplau, Barça borra, o per al Pride Month? pel Pride. Sí, del plan, com gent decepcionada amb en el què el Barça... Barça hagués penjat allò. Exacte, Bueno, però... els subnormals en trobem a tot arreu. Sí, exacte, però jo no m'ho esperava, això. I era tots els comentaris eren així i amb molts likes. La veritat que vaig flipar bastant perquè jo no sabia que... Bueno, aquesta és una mica la fanbase del Barça. Sí. La Sí, fanbase sí. del futbol, També s'ha de dir- en general, jo crec. Clar, del futbol. Vale, també s'ha de dir una cosa, que el Barça ha penjat la foto amb l'escut, amb la bandera LGTBI a darrere de l'escut, en els comptes de països occidentals, És veritat. O sigui, Hòstia. això és molt fàcil. O sigui, Sí. Sí. L'altre dia el Pol m'ho va passar la imatge, que totes les comptes de Twitter del Barça occidentals tenien lo de la bandera, Exacte. però en algun país doncs, no ho posaven. No ho posava. Bueno. No ho posaven. Bueno, encara ens queda molta feina per fer. Molta. No? Això sembla que va avançant, però avança bastant a poc a poc. O sigui, si és per això, entenc que hi hagi gent que no es vulgui relacionar amb el món del futbol. Exacte. Però... Però tot i així, hi ha tot i una així- altra banda del món del futbol, molt sana, segur, molt un maca. esport clàssic. Exacte. Són esports, al si final... voleu li puc preguntar a gent què n'opinen d'això, Vosaltres... Dale, Clar, pilla endavant, algú. aprofita. Vale, mira, vaig anar a un comerç resaltat per gent d'origen oriental, vale? O sigui, Vale. de l'orient d'Espanya. Vale, a Què veure. n'opines sobre això? A veure si en el seu país... Bueno, potser són d'aquí, Però sobre quin dels temes? Sobre el moviment LGTBI o lo de l'esport? Sobre l'esport, així en general. Vale, som-hi. Compte Vale, aviam. amb el nas, Sí. Jo sempre tinc compte amb el nas. Vale, vaig entrar aquí, vaig a preguntar si podem entrar. A veure... Ui, és que hi ha molta gent. Bueno, a veure. No, passa, ja Sí? Vale. A veure què diuen. De moment l'han rebut bé. Espera, pots dir quin lloc és? Sí,
Sí, le fue publicidad. ¿Cómo se llama el sitio? ¿Cómo se llama este supermercado? Es en directo desde Radio Santa Perpètua. Prejudicis parlant-li en castellà a un xinès. Ja. Número 10. El número 10, m'ha dit. ¿Como Messi? Pues mira, ¿te podemos hacer unas preguntas? Pero no entiendo español mucho. ¿No entiendes español? Bueno, mira, estamos haciendo un programa. Mira, vosotros aquí en pantalla, ¿vale? Te harás famoso, ¿eh? Tú haz publicidad ahora, que sí, ya verás. ¿Qué opinas, sobre todo, de la Eurocopa? Quina pregunta li he de fer? La que tu vulguis, Pol, endavant. Pregunta-li qualsevol cosa. Una pregunta només. Vale, ojo, que se veten, en plan, que no se dejen poner banderas del orgullo en la Eurocopa, que es un torneo internacional. Vale. Bueno, pues vamos a preguntar a otra gente, ¿vale? Muchas gracias. No ha funcionat, no? No ha volgut respondre o no ha entès la pregunta? No he entès la pregunta. Però ui, per on va? Mira, aniré per l'Ajuntament en centre Volvo, ¿vale? A veure si està la Isabel o el Marçal. Clar, que va. Fot-lis un crit, a veure si els veus. No, clar. No, a aquestes hores ja no. Avui és pont. És pont menys pel nostre tècnic. Exacte. Gràcies, Xavi, un altre cop. Estem aquí gravant els 2 programes seguits, el pobre deu estar... Exacte. Sí, per això no ens han fet fora encara. Exacte. Vale, ostres, que això també és buit. Vale, seguiu amb la tertúlia que jo vaig tirant. Vale, si vols, Pol, fes-li una pregunta a algú, fes-li la mateixa pregunta a algú que et trobis ara mateix i ja està. Vale. Tens algú davant o què? No, és que literalment estic ara mateix a Sant Ingil. Ostres, que aquest carrer... Aquest carrer és poc transitat. No hi ha gent allà al fons? Sí, ara... Ves corrents. Espavila, va, ràpid, fes-lis por. Ves corrents. Però crida. Hi ha una persona que va ocupada. Crida'ls. No, mira, ara, mira si hi ha aquí, ara. A veure... Mira. Estan aquí, perfecte. Vale. Tu, sobretot, digue'ls que vens de Ràdio Santa Perpètua i et tracten perfecte. Vale. Hola, bona tarda. Soc de Santa Perpètua. Ai, de Santa Perpètua. De Ràdio Santa Perpètua. Estem fent un programa especial sobre l'Eurocopa i el mes de l'orgull. És una pregunta fàcil, senzilla. Quina opinió teniu de que s'hagi vetat tota simbologia LGTBI de l'Eurocopa, que és un torneig massiu? Sí, com a ciutadans del segle XXI, teniu alguna opinió sobre això? Bueno, però us ho dic jo ara. Aquí la informació... No? Bueno, doncs seguirem buscant les persones que ens ho responguin. La gent no té pas opinió, eh? La gent... Bueno, gràcies, Pol. La gent... És un tema... Un tema bastant tabú. Potser tenen una mica de por de respondre per no cagar-la aquí en el mitjà públic de Ràdio Santa Perpètua. Sí. Jo no vull jutjar, però qui no diu res, Pol, què? Feixista! Exacte. Qui calla otorga. Exacte. Vale, doncs gràcies, Pol. Seguirem en contacte amb tu. Si us sembla, passem ja a la secció de Lil Pau mentre tu vas arribant al teu destí. Sí, aquí estaré. Perfecte, doncs anem amb la secció del Pau. Catalunya serà independent, sí? Presumptament? Puta Espanya! Lil Pau a l'aparato. Cago en Déu, ma cago en Déu. Cago en Déu, ma cago en Déu. Cago en Déu, ma cago en Déu. Cago en Déu. Bueno, tornem a ser aquí una setmana més, és el mateix dia, però els nostres oients ho estaran veient o escoltant un altre dia. Sí. Vinc a parlar una mica, perquè estic una mica mosquejat amb la gent en general. Llavors, era com obrir una minisecció, que teníem la secció del Pol fer-nos comunista a tu i a mi. Llavors, aquesta secció era com una mica la gent que li toca els collons al Pau. Vale? Llavors, és una mica d'aquest àmbit de diferents persones que jo no comprenc. Però és gent en concret? No és gent en concret, és col·lectius. No diràs, el meu veí tal, em toca els collons... No, res d'això. Llavors, jo tinc un nínxol en català, un nínxol de gent que jo, sincerament, no entenc, i és la gent que li agrada la calor. Que s'ho passa bé passant calor i que diu que són els fanboys de la calor, em treuen de polleguera. Jo no sé qui pot estar content de sortir de la dutxa a 35 graus, posar-te la roba i
literalment tornar a suar a xorros. No entenc... No, t'entenc. Ens coneixem i jo sé que tu ets fanboy de l'hivern. M'agrada. I... Soc fanboy del fred. Òbviament, vale. Si ens posem a decidir entre estiu i hivern, l'estiu, clar, hi ha aquí està la vacances cosa, per alguns... Aquí està la cosa. Jo no conec algú que li agradi la calor en si. Potser hi ha gent i també estaria com tu. A mi m'agrada més l'estiu, però crec que pel fet d'estiu, no de la calor. Clar, no, sí, del tipus d'ambient de l'estiu i tot. Exacte. Jo puc arribar a entendre el fet de... Depèn de quines activitats que t'agradin a l'estiu, però és que fer aquestes activitats a l'estiu implica un fet que és estar-te torrant constantment. Totalment. Jo estic passant-ho malament aquest estudi, que estem aquí acalorats, i surts a fora i fa calor, i entres a te casa i fa calor, i et fots a la dutxa i fa calor. Sí, és veritat. I jo aquest any he pensat molts cops això, perquè està començant a fer una calor molt insuportable. I estem al juny. I m'he començat a plantejar o començar a odiar la calor, òbviament, però aquesta part d'odiar com l'estiu perquè té la calor. Sí. O sigui, és algo molt d'èpoques, perquè després et ve l'hivern, estàs a te casa a 3 graus i amb 4 mantes i també dius, pues no mola, saps? Jo el que tinc clar és que el fred no el vull. Però tampoc no vull aquesta calor. Però igualment em quedo amb la calor, si ets de triar. Clar, però això és com ser de dretes o esquerres, que si ets de primavera ja algú falla. T'has de posicionar, en tot t'has de posicionar. Exacte, perquè el fàcil és dir, no, a mi m'agrada la primavera. La primavera, que t'agradi la primavera és com els que van votar a Itàlia a Eurovisió, és que t'agradi el que està fet per agradar-te. Hi ha molta gent que li agrada la tardor, jo crec que aquesta gent té un problema. La tardor és molt lletja. Sí. No té res. Però potser és que estan buits per dins. Segurament. Si t'agrada la tardor has d'estar molt trist per dins. Clar, algun problema tenen. Jo des d'aquí em posiciono amb la calor, però només perquè no suporto el fred. Vale. Aquest argument el trobo correcte, però no el comparteixo. Clar. Tu, Pol, què n'opines? És que no se m'escolta. Ah, no, estaves parlant. Ara sí. Perquè, Pol, et mutegem perquè som uns feixistes. Exacte. És que després parleu de que el comunisme censurava, saps? O sigui, aquí m'esteu censurant. O sigui, jo estic flipant. Mira, parlant de comunisme, ¿vale? Estem del partit més comunista a Catalunya, o sigui, Esquerra, òbviament. Sí. Però que, mira, ara mateix estic literalment a la seu d'Esquerra de Santa Perpètua, ¿vale? Epa! És que, en plan, ara, ja han acceptat los pallassos que són i l'han convertit en un xiquiparc. O sigui, què tenen muntat aquí? Hòstia. Muntaran la Fira de Santa Perpètua Esquerra, tu. Hòstia, que bo. A veure, l'únic... Flipant. Sí, l'únic que... Mira, soc el Pablo Hasél. Ets el Pablo Hasél. Pop. Clar, l'únic que salva Esquerra, almenys de Santa Perpètua, és que tothom es fa d'esquerra a la festa major d'estiu. Home, sí. A la festa major Esquerra s'ocorre, la veritat. Perquè tenen el pati aquest com a polítics, bueno, com a festa... Sí, tampoc no han pogut demostrar res, sí. però bueno, tampoc no cal que ho demostrin. Tampoc els hi volem deixar de demostrar res. Però sí, que a l'estiu, a la festa major d'estiu tothom es fa d'esquerra perquè vol anar al pati aquell bons pinxos foten allà. Sí. Pues això, Pol, si vols parlar de la calor i el fred, està molt bé, i si no, doncs passem a... Sí, en plan, qualsevol persona que li agradi la calor, o sigui, davant de qualsevol cosa, sí? És una persona que mereix la mort, o sigui, literalment. Simplement, o sigui, que el Pol es posicioni amb mi. Que la portem al rocòdrom, no? Però és que la pitjor època, i està molt infravalorada de la pitjor època, és la primavera. No, home, no. Perquè surts pel matí, ¿vale? Surts pel matí, ja d'entrada. Dius, hòstia, fa solete, vaig amb màniga curta. Al cap de 2 minuts plou, al cap de 3, frío invernal de Sibèria. Però i el bé que si està quan fa solete, què? No t'ho pots... No, perquè no, jo no vull portar una sudadera a la mà, saps? Per exemple. I això és veritat, I és l'època que arribes a casa suat. Sí, o arribes a casa o suat o mort de fred. Exacte. No hi ha punt mig. Doncs això, o sigui, és la pitjor època. La tardor és aguantable, això, però és que la primavera s'obre amb el polen, amb els gats que estan catxondos, o sigui... Ara, jo per sort no tinc cap al·lèrgia, però la gent que té al·lèrgia... La gent que té al·lèrgia es deu passar bastant malament a la primera, clar, la veritat. Però bueno... Sí.
Bueno, Selecció natural. Passem a altra gent. Vale, això ja és un Max Mix, perquè jo avui, navegant per Twitter, aquest panorama que tant ens agrada, he trobat un tipus de gent que m'ha fet molta gràcia, però he sentit molta llàstima cap per ells. Perquè són un grup de persones anomenats Tanquin Twitter Catalunya. Llavors, jo sempre estaré posicionat en contra de tota la gerna de Twitter Catalunya, però m'imagino el perfil d'aquesta gent avorrits a ser casa, escrivint tuits en contra de pobra gent que només està tuitejant, i em fa angúnia, tio, imaginar-me aquesta gent amb semen ressec entre els dits, tuitejant puta merda. Que nosaltres des d'aquí ho pensem, no? Nosaltres aquí ho comuniquem a la gent, nosaltres informem. Exacte. Però això, o sigui, aquí estem rodejats de gent que ojo. O sigui, m'agrada com aquest punt que dius, o sigui, odiar els que odien Twitter Catalunya. Això ja és passar-se a tots els nivells, eh? O sigui, el fet és odiar perquè t'escoltin que odies, és el fet de caure més baix que hi ha en aquest planeta. Odiar amb un argument o odiar en un moment puntual, totalment lícit. Jo crec que el Pol no estarà d'acord amb això. Odiar sempre és la postura correcta a la vida. S'ha d'odiar tot. Però sense excusa. No, és en plan, la gent que es pensa que odiar no és un estil de vida, aquesta gent que no, o sigui, no s'ha de respectar. No t'has d'acomplexar d'odiar, no t'has d'acomplexar de ser hater, o sigui, has de ser així, i ja està, i punt. Hòstia, m'estan mirant aquí malament. Entrevista'ls. Pregunta'ls alguna cosa. No, què dius, que aquests ja han fet mitja volta. A veure si et pagaran, al final. No, jo aquí m'amago. Jo, mira, em foto aquí darrere la furgoneta i soc intrèpid, però no tant. Estàs a prop del teu destí o què? Sí, estic donant voltes per aquí. Vale. Doncs sí, jo he portat a dos col·lectius, aniré portant més al cap dels diferents programes que anem fet, aniré fent, i fins aquí la gent que ho diu. Si seguim, podràs portar més gent. Exacte. Vale, doncs vinga, passem a la secció del Pol. La secció del Pol. Menti, me debes 10 pavos. Gritaremos con más fuerza una vez más. Pol. Sí, hola, sí, se m'escolta? Hola, sí, vinga, Espanyita. Perfecte. Estic arribant a un centre neuràlgic de Santa Perpètua i m'acabo de trobar a dues persones conegudes. A veure... Però on estàs? Digue-ho, on estàs? Estic al Tostadero, Al Tostadero de la Rambla. Mira. Ostres! Hombre! En directe de Ràdio Santa Perpètua. Estem fent un programa especial. Aquests els hi pots preguntar, Sí, sobre el futbol. I què? O sigui... Sí, però és que m'han fet fora de l'estudi. Enfoca bé, Pol, enfoca bé. Però estem sonant o no? Esteu sonant. Espera, que m'estan aquí liant. Els voleu preguntar alguna cosa dels xavalets? Els hi volem preguntar què opinen sobre el comerç local de Santa Perpètua. Sobre què? Sobre el comerç local de Santa Perpètua. Vale. Què opinen sobre el comerç local com aquest de Santa Perpètua? El Tostadero? Sí. Bones birres, bon sopar, baratet, bon cambrer. Vale. Opineu que els comerços representats per gent d'origen asiàtic són millors? Com es nota que van anar al refo aquests nois? No hem escoltat la resposta. Crec que ha dit que ni millor ni pitjor. No s'ha escoltat la resposta. Que ni millor ni pitjor són igual. Molt bé! Bravo! Era una que volíem. Era una trampa. Era una trampa i no ha caigut. Bueno, anem a saludar més gent, vale? Sí. Gràcies, senyors. Però estan amb la càmera activada. Però què càmera activada, gent? Tu? Digue'ls que la ràdio ara també va en vídeo. Exacte, que si no pillen visites aquí.
vaig a fer-me una volta per aquí. Enfoca't bé, Pol, enfoca't bé. Ui, sí, és veritat. Que estic al braç, Però tio, que sembla ja... tens preguntes preparades o t'hem de dir? Sí, bueno, aneu-me dient, si voleu, és que no sé per què avui no hi ha gent, tio, per la Rambla. No hi ha ningú? Està a la Rambla solitària, avui. No, és que... Està de pont, la gent, Pol. Estan de pont. No, ara ens dirigim al centre neuràlgic dels adolescents i preadolescents i quasi adults de Sota Perpètua. A on? Però, bueno, a l'esplai al refugi. Ah, ostres! Ojo. Ostres! Ojo! Allà trobarem material 100% segur, eh? Vale, jo crec que... Allà haurem de respondre preguntes polèmiques relacionades amb el refugi, com, per exemple, per què em van fer fora? Vale, El però... Pol és un exili... Per als espectadors i oients... Recordem que volem que ens escolti gent de fora de Santa Perpètua i que no només... I que o expliques bé tot o fas altres preguntes. Pots posar en context. No, o sigui, és una pregunta per a veure si cauen, és com la pregunta d'abans. Ah. Vale, però has de preguntar si creuen que es pot ser aliat i... Ens escoltes? Hola? Ha passat alguna cosa. Al directe, tu. Algú ha passat. Estem perdent el Pol. Vale, sí, ara us escolto perquè... Ara, vale, pensava que ja ens estaven censurant, però de moment no. Ara has de preguntar el que hem parlat al principi. Si es pot ser aliat i mirar futbol. Ah, és veritat. És important. Doncs mira, ara aquí tinc un cert grup de persones. Hola, no feu com si no m'estiguéssiu mirant. Enfoca't bé. En directe des de Ràdio Santa Perpètua, mira. A veure. En directe. Vale, estem fent un programa especial avui. Vull que els atropellen. Això és accident laboral, eh? Sí. Vale, Ojo, podeu estem fent un programa avui i estem analitzant el tema de futbol últimament. Perquè últimament... de bàsquet. Bueno, bàsquet també... Bàsquet són igual de masclistes. Però com diuen a la sotana, aquí parlarem de futbol. Exacte, no parlem d'esports minoritaris. La cosa és, es pot ser feminista o aliat feminista si t'agrada el futbol? Suposo que sí, en principi no crec que hi hagi cap problema. No? I ara l'opinió no censurada? No. Moltes gràcies. Molt bé, o sigui, com fas, és així de fàcil manipular l'opinió de persones. Sí, nosaltres, des de Ràdio Santa Perpètua, podem fer això, què no poden fer totes les cadenes de televisió? Ara mateix fas un cortecito aquí i ja tens retratadíssima aquella persona. A dins te penjarem això, Penjarem això, Exacte, només la resposta que queda bé la gent no les penjarem ni de conya. Sí. Us he de dir que el pròxim dia no puc anar amb uns auriculars que se'm van caient tot el rato. Ara estic, rotllo, modo Free Fire, o sigui, estic ara mateix sense auriculars, us escolta tot el carrer, tio. O sigui, madre meva, tio. La que estem liant bueno, avui. Així ens poden... Però has guardat bé els auriculars, que són meus? Bueno. Sí, els he guardat bé. Ah, vale. Bueno, sí, només faltaria. segurament me'ls trobarem a la butxaca. Hòstia, és que a sobre porto una pinta, o sigui, els pantalons que porto a sobre. Ojo, vaya flow, Ja. Vale, ara jo crec que hi haurà un debat, perquè aquí hi ha gent molt sensible. Ai, hem perdut el vídeo. Ui! Pol. Vale. No et veiem. Sí, vale. Sí. Ara. Enfoca't bé. Què estaves dient? Que aquí hi havia què? Aquí hi haurà molt de debat, segurament. Sí, preguntaràs el mateix. Hi ha gent molt xapista aquí, Veig que estàs arribant ja al teu destí, a l'esplai del refugi. Ja a la plaça. Ara, pots descriure què veus? Descric gent segurament vacunada. Vale. Aquí ho podeu observar. Freqüenta molta gent vacunada, aquesta plaça. Pots preguntar d'on venen? O on van? Sí, perdoneu, d'on veniu? Que hi ha molta festa, veig. Ah, de missa. Normal que hi hagi festa. Dona'ls-hi gràcies. No, cabrons. Digue'ls-hi gràcies. Que és un funeral. Ah, que és... No! Festa no n'hi haurà. No. És que em diu, anava a fer un xiste sobre queremos ir a missa, però no queremos. No. Ai, joder, sí, espero que aquí tinguin alguna de veure, perquè és que estic morint de calor. Sí, com no beguis aigua bendita de l'església... Vaya liada. Em menjaré el cadàver, saps? No! Vaya liada. No! Ui. Això em pregunto jo, que què faig aquí?
Sí, tot indica, tot s'està juntant perquè ens cancel·lin. Vull dir... Bona tarda, Esplai al Refugi. Epa! Bona tarda. Sí. Ojo que hi ha menors. Sisplau, fes la pregunta. Fem un programa i és el lloc ideal per fer-lo, perquè és un lloc on la gent està ben educada, no? Sí. Què ha de dir aquesta dona d'aquí? Que estic presidenta. Pregunta, sisplau. La cosa és que la pregunta d'avui és: es pot ser feminista o aliat feminista? No, això no s'emet, això és per nosaltres. Tranquil·la, Cris, tranquil. Molt bé, això no s'emet. La cosa és, es pot ser feminista o aliat feminista si t'agrada el futbol? Espera, ets major d'edat? No. No, aquest que no parli. Que no parli. Que no parli. Però enfoca bé, Pol. Enfoca... Espera, deixa'm descriure, porta una samarreta d'Anglaterra, així que... Així que la seva opinió no compta, o sigui, passem al següent. Què ha de dir? Vale, la teva resposta? Sí. Sí, i ara la resposta que no et censuren... O sigui, que no et censurarem? Que sí que es pot. Clar, vull dir, perquè entenc que es considera aliat. És que has vingut a un esplai, o sigui, tothom et dirà que sí. Has d'anar a pillar. D'un funeral, tio. D'aquí. Que jo els he preguntat ara aquí que d'on venien. Jo que sé qui s'ha mort. Qui s'ha mort? Bueno... No entrarem en temes del funeral, pobres. Teniu alguna altra pregunta per a aquesta dona d'aquí? No, jo vull la mateixa. La mateixa. Tu creus que es pot ser aliat o feminista si t'agrada el futbol? Pensa en tot el món del futbol, el que engloba, totes aquestes coses. És un món molt masclista i sempre s'ha relacionat amb els tios així típics heteros que els hi molen les noies, el futbol, els cotxes. Llavors hauríem de tancar amb aquest estereotip i també que les persones que siguin aliades feministes que facin també trencar amb el només veure futbol masculí, encara que a nivell mediàtic sigui el que més impacte té, sinó també donar-hi importància als esports femenins, entre ells el futbol femení. Moltes gràcies, Irene Montero, des de Santa Perpètua. Bravo! Bona resposta. Des d'aquí donem les gràcies a les noies del Barça femení per guanyar tant i posar-lo de moda. Per eclipsar la puta merda que està fent el Barça masculí. Què passa? Què és aquest plano? Què? Què? Què està passant? Vale, tenim aquí també dues noies que ens respondran la mateixa pregunta. Es pot ser feminista o aliat feminista si t'agrada el futbol? Jo crec que sí. No crec que hi hagi potser... O sigui, a mi m'agrada el futbol i em considero feminista. Uf. Molt bé. Que sí, perquè el que... Ojo, Pol, que aquestes són del meu grup, tracta-les bé. Però de la manera que el veus, o el viu de la manera que el veus. Respostes molt de monitores d'esplai, La veritat que sí. Molt... Bueno, vaig aquí aviam a l'església si em volen respondre alguna cosa. Moltes gràcies, noies? Vale, pots canviar de pregunta si vols. Sí, la cosa... Però inventa't alguna cosa. Rotllo, inventa't que... És que aquí... No, és que aquí no puc fer-ho, tio. No, a l'enterro no. A l'enterro ni se t'acudeixi preguntar si som feministes. No ens importa. El cura Mario? Segurament. Deu estar enfeinat, deu estar beneint coses. No, però digue-li... No, però el cura no. A qui vulguis, inventa que estem fent un programa, no sé. Sí, ara m'invento coses, ja veuràs. És que em vull allunyar d'aquí perquè és que encara, joder... Encara em pillaràs a un de dolent. Soc molt gran per el que li agradaria, saps? Però... Vale, jo vull... Xavi, com anem de temps? Vale. Tenim una mica... Ens dona per fer un parell de preguntetes? Sí. Què? No, res, que estàvem preguntant el temps, que ens dona per un parell de preguntetes encara. Vale, un parell de preguntetes, vale. Doncs espera, vaig a fer com una volta per aquí, perquè és que mentre penso, perquè no pensin que... Si et poguessin enfocar bé, jo entenc que el teu braç ja deu estar cansat. Però és que tinc el braç ja, tio, que em hem de comprar ara el palo selfie. Un altre apartat de gent que mereix la mort, la gent que fa servir el puto palo selfie. A veure, espera, què dius? Perdoneu, bona tarda. Us puc fer una pregunta? Bueno, us l'anava a fer igualment. Soc de Ràdio Santa Perpètua, vale? Sí. Espera, pregunta'ls, són majors d'edat? Sou majors d'edat? Sí, 2003. No, però... 2003? 2003 són majors d'edat, des de quan? Vale, no ens fem responsables de res. Segueix. Bueno, la cosa és que des del que ha passat aquest fin de Mallorca, ho heu vist?
que hi ha hagut molts contagis, no sé què, acaben de treure una nota de premsa al govern que prohibeix viatjar als menors de 23 anys per la resta de províncies d'Espanya. Com a reprimenda del que ha passat. Sí, sí. Què opineu sobre aquest gest del govern socialcomunista de Pedro Sánchez? I si esteu a favor o en contra. Enfoca bé, Pol, por favor. Ay, sí, perdón. En contra, ¿por qué? ¿Por qué menores de 23? Porque en teoría no son los trabajantes, claro. ¿No? En contra. Suposo que sí, no soy Pedro Sánchez. Tiene que ser todo, no solo un grupo de personas. Que ho prohibeixin a tot el món fins que es millori la cosa, o si no, que vagi tothom. O sigui, o tots o ningú, no? Pregunta'ls que què els ha semblat la gestió del govern de Pedro Sánchez. Quina gestió de la pandèmia? Sí, la gestió de la pandèmia. Això no sóc jo que ho pregunta, que això són aquests. Quina és la gestió de la pandèmia? No. Quina és la teva opinió sobre la gestió de la pandèmia? Ja està. Sense més de Aquesta és la resposta. Está bien. Yo creo que, bueno, a lo mejor es un poco demasiado, pero tenían que haber cerrado fronteras porque dejan venir a mucho guiri y muchas cosas cuando eso hace que haya más contagios. Pregunta-li si la de Ceuta i Melilla també. Clar, la de Ceuta i Melilla la tanquem també o deixem que Marroc faci el que vulgui? Perquè el turista alemán cunde, o no? Bueno. Gràcies per la vostra opinió. Tot això sigui mentida, no hem prohibit res, ¿vale? O sigui, no us ratlleu. Es pensaran que estàs parlant sol. De veritat, tio, jo pensava que la joventut estava més preparada. Es pensaran que estàs parlant sol. M'ho he arribat a creure hasta jo, lo d'esto, Dic, estic tan perdut amb les mesures ara, dic... Ai, que bo, que bo, que bo. Doncs no sé, si vols preguntar alguna cosa més, si no, anirem acabant. Si veus algú així... No, voleu que fem la despedida de rotllo amb algú d'aquí? Sí, vale, sí. Sembla correcte. Vale, doncs mira, aquí trobem. A veure... Perdona, us molesto molt si us faig una pregunta? Vale, no, és que estem fent un programa en directe a la ràdio, bueno, en directe, sí, més o menys, i és per si podríeu despedir d'alguna manera amb el Pregunta'ls si estan vacunades. Esteu vacunades, primer de tot? Sí. Digue'ls si es van provar lo d'enganxar les monedes. De quina? I tu també? Vale. Es van doncs provar... és per despedir el programa i donar com un missatge alegre per l'estiu. Està embalat, està embalat. Pel jove, sobretot. De moment estem contents perquè ens salga la mascareta, a estones. Això ja és molt. I a l'estiu sempre tot a coca viu. Ole! Bravo! Perfecte. Que pensàvem. Sort. Vale, crec que ja sé quina cançó podem posar per acomiadar el programa. L'estiu serà bo. Ara, esperem que el setembre també sigui bo. Home, que hi ha la festa major, que no ens la treguin els joves, que portem un any sense festa. Per favor. Doncs bueno, moltes gràcies i ens veiem. Molt bé, gràcies, Pol. Ha estat, jo crec, el millor missatge que es podia donar d'una persona externa. Quin? El primer o el segon? Perquè el primer no pot donar el de la cuca viu. Tot a cuca viu. És una bona filosofia de vida. Doncs jo crec que amb aquesta cançó ens podem acomiadar, no? Això és Papet i Marieta o alguna cosa així? Papet i Marieta? No? Probablement. Oi, ai. No? Sona l'estiu, que tot a cuca viu. Doncs donem les gràcies a aquesta senyora pel missatge i per la idea de la cançó. Ens acomiadarem això. Gràcies, Pol, per sortir al carrer a jugar-te la vida. Aquí pa todo. Reporterismo és unitat mòbil sempre present. Exacte, és un esport extrem això de sortir al carrer amb el micro. Doncs gràcies a vosaltres, al Xavi i aquí més donem les gràcies a la Isabel, perquè ens deixi més i ja està. Doncs això ha sigut En Comú Ens Fotem. Adéu, a veure el que durem. A l'estiu tothom somriu, a l'estiu tota cuca viu, a l'estiu tothom somriu. Ara tinc molta calor, em posaré al banyador, i ara que tinc molta set, beuré un got d'aigua ben fred i em faré amic del mosquit, el que em pica cada nit. Menjarem síndria i meló,
junts cantarem la cançó. A l'estiu, tota cuca viu. A l'estiu, tothom somriu. A l'estiu, tota cuca viu. A l'estiu, tothom somriu. A l'estiu, tota cuca viu. A l'estiu, tothom somriu. A l'estiu, tota cuca viu. A l'estiu, tothom somriu. Ara tinc molta calor, em posaré el banyador. I ara que tinc molta set, beuré un got d'aigua ben fred. I em faré amic del mosquit, el que em pica cada nit. Menjarem cindrer i meló, junts cantarem la cançó.